Hola, bona nit. Bones... Hola. Què tal? Toca una mica de les teves cançons, però que sea así divertido y tal. Molt maco. Li hauràs de fotre més xitxa, això. Imbècil. Vale, ha servido como ensayo, pero ahora en serio, No val la pena, ¿eh? Bueno, es igual. Mientras nos den birra, ¿no? Muy bien. És fort, això. La birra és gratis avui o no? No. No? L'alcohol gratis sienta mal. Bevem per oblidar el que som. Vale. Estem molt cardats. Bueno, és així. ¿Cuál es la última vagina que has visto? Muy bien. Gracias por nada. Pues no sé por qué he dicho esto. M'estalviaré el que opino d'aquella puta merda. Anem plegant? Bueno, és un evento multimèdia, això, que hi ha de tot. Hi ha rotllo humor, sèries, música... A la fàbrica Moritz